De les 25 places distribuïdes als 5 centres d'atenció primària de la Vall d'Altenes, només 14 estan ocupades. La manca de professionals genera deficiències en la prestació del servei. És per això que els 4 alcaldes que formen part de la Mancomunitat han escrit una carta al responsable de Salut Pública al Vallès Oriental per trobar solucions. Que d'aquestes 25 places podem entendre que no hi hagi professionals, sobretot de medicina general, podem entendre moltíssimes coses. El que no podem entendre és que els moviments que s'estiguin fent a nivell intern al departament, quan hi hagi una baixa, no hi hagi una suplència que pogués cobrir. O sigui, això és el que no hi estem d'acord. O sigui, si hi ha baixes en algun dels centres, hauria d'estar coberta per una altra persona. Sabem que estem en una situació complicada, que les notes són molt altes, que segurament hi haurà moltíssimes explicacions per analitzar aquesta situació actual, però el que no podem permetre dels ajuntaments és que aquest servei vagi minvant. Som conscients, torno a repetir, que no tenim la competència, però el que sí que farem serà que ens posarem al costat de la ciutadania i reclamarem al departament que faci el que hagi de fer. Els alcaldes de la Mancomunitat han volgut mostrar el seu suport als professionals dels centres d'atenció primària i han decidit coordinar-se amb ells per tal de fer jornades informatives amb l'objectiu de donar a conèixer la situació actual. Els problemes en la prestació de serveis a causa de la manca de professionals afecta gairebé 40.000 usuaris. Som el tercer nucli més important de la comarca. En aquest sentit, cobrir-lo amb 5 centres és l'adient, però necessitem que aquests 5 centres estiguin al màxim d'ocupació professional possible. En aquest sentit, ja ens hem acostumat moltes vegades a fer servir a la Cruïlla com a central, però el que sí que és veritat és que cada municipi hem de cobrir aquestes necessitats. Rigues i Rigues són 9.000 habitants i amb el CAP doncs, volem una activitat òptima. Per la seva part, l'alcalde de Vigues i president de la Mancomunitat, Joan Galiano, ja ha anunciat que tenen previst reunir-se amb el coordinador de la comarca aquest mateix divendres.